Primer per la música. Jo quan tenia 16 anys ja cantava amb els companys escoltes, els Boy Scouts, i la medicina va venir posteriorment. De fet, la medicina és com una tapadora. El que passa és que la tapadora doncs, m'ha anat molt bé, no? La meva vocació és la música, però la música la puc fer ara doncs, per gaudir-ne i per fer-ho passar bé a la gent que ens escolta. És fàcil. De fet, la música és el hobby. Durant la setmana, doncs, la feina que implica més temps és, evidentment, la meva feina de metge, d'especialista en la son. I els caps de setmana, i també alguns diumenges a la tarda, sobretot, aprofitem per assajar i els bolos doncs, els fem això divendres, dissabte o diumenge. Perquè jo vaig tenir la sort de quan tenia 18 anys vaig viure als Estats Units durant 2 anys. Va coincidir, això era l'any 66-67, va coincidir amb tota l'eclosió del moviment folk als Estats Units, del moviment hippie, de les reivindicacions contra la guerra del Vietnam, tots els canvis importants que va haver-hi en el món en aquella època. Aleshores jo vaig estar en contacte doncs, amb aquest tipus de música i al tornar aquí vaig tenir molta sort de trobar uns altres companys que també estaven fent aquest tipus de música i aquí es va començar doncs, tot, no? Es va començar a Falsterbo com a grup, que ens vam integrar després dintre del grup de folk i així hem seguit fins ara. No, de fet la història de la música nostra va ser molt... molt intensa durant els primers anys de l'any 66 fins als 80 o 90 i després perquè un dels components, el Joan Boix, va tenir una important malaltia i vam estar un període d'uns 10 anys també coincidint també amb la feina professional nostra quan va pujar més i ara fa 10 anys vam tornar a agafar tota una altra vegada l'inèrcia de fer recitals amb Falsterbo i també amb el grup de folk. Vaig començar, quan vaig tornar als Estats Units, vaig començar a estudiar el que m'agradava, que era medicina. Quan vaig acabar, vaig començar a treballar amb tot el que era la part de neuropediatria i sobretot especialitzat en el tema de l'estudi del son dels nens petitets. A partir d'aquí, vaig treballar 8 anys a la Vall d'Hebró, com a metge allà, després 8 anys més a Sant Joan de Déu i posteriorment vaig tornar als Estats Units a fer l'especialitat de la medicina del son. I des de fa 22 anys estic a l'Institut de Xeus i a l'Hospital General de Catalunya coordinant les dues unitats de son que portem, on ensenyem a dormir la gent, on intentem solucionar els problemes de son, que a més és una especialitat molt agraïda, no? Perquè dormir tothom dorm i tothom té problemes amb el dormir. I com que és una ciència nova que contínuament s'està investigant, estem descobrint coses noves, doncs és molt agraït ajudar a la gent quan té aquests problemes pel dormir. Sí, també, moltes vegades. Saps què passa? Que, evidentment, és més coneguda la faceta de metge perquè és quan també s'ha tingut molta repercussió des del punt de vista de la societat, no? Perquè hem ajudat a moltíssima gent i continuem ajudant. Però també és veritat que tota la música que fem, les cançons que cantem, també són cançons que són cançons de la història de molta gent, no? Clar, cantar el Puffer un drac màgic, cantar Quan el sol es pon... Aquestes cançons són cançons que pertanyen a la vida de moltes generacions, no? I llavors tant la saben els nens de 4 anys, com els joves de 18, com els adults de 30, com els avis de 60, no? I sí que són cançons doncs, que són tan populars que molta gent ja no sap ni d'on venen, no? Sinó que són part de la seva història. Bé, el millor és saber com et sents l'endemà. És a dir, el son és com una fàbrica on reparem i restaurem tot el que el dia anterior hem gastat per tenir-ho a punt pel dia següent. Aleshores, la millor manera de saber si el que hem dormit és correcte és veure com arribem al final del nostre dia. Si durant el dia estem bé, alerta, amb ganes de fer coses, de bon humor, vol dir que hem dormit bé. I per dormir bé és molt important saber preparar la son. És a dir, la son no ve de cop, no ve sola. Depèn del que ens passa durant el dia, que dormirem millor o pitjor. Per això és molt important els moments abans d'anar-nos a dormir. A la 1 o 2 hores abans d'anar a dormir hem de saber desconnectar, no hem d'estar pendents de feines, no hem d'estar pendents dels ordinadors, del telèfon, perquè tot això l'únic que farà és que ens emportem angoixes al llit i després no puguem dormir bé.
Exacte, o sigui, quan dormim és com si baixem els graons d'una escala. Quan una persona està molt inquieta, aleshores normalment dorm més superficial, es desperta més vegades, i això fa que l'endemà al dematí, encara que hagi més o menys dormit, no es nota descansat, no? I això és el que hem d'aconseguir, un son que ens descansi realment i que ens prepari per tot el que necessitem fer durant el dia. Clar, i això avui en dia sabem què és, perquè com que t'he explicat que dormir és com baixar els graons d'una escala, normalment el que passa és que si no arribem al son profund, perquè tenim moltes cabòries, perquè hi ha sorolls, perquè fa calor o perquè fa massa fred, doncs aleshores dormim massa superficialment. I l'endemà al dematí, quan ens llevem, és aquesta sensació de dormir però no descansar. En canvi, quan potser dormim només 6 hores, però les dormim molt profundament, relaxadament, és quan l'endemà al dematí dius, ostres, avui he dormit poc però em sento bé. O sigui, nosaltres quan dormim et deia que és com baixar els graons d'una escala. Primer el son superficial, després el son profund i després un altre grau que es diu son REM. Aquest conjunt de superficial, profund i REM dura aproximadament una hora i mitja, dues hores. I durant la nit ho repetim durant 4 o 5 vegades. Normalment nosaltres, si ens despertem al final d'un segle, tindrem més bona sensació que si ens despertem a la meitat. No, sempre és millor dormir, si és un adult, entre 7 i 8 hores, sempre. El dormir 6 hores i mitja és un palet massa curt i segurament ho notarem l'endemà. Sí, hi ha moltes anècdotes, no? Des de, per exemple, els pares que porten els nens perquè no saben dormir, doncs que potser porten un any, 2 anys, 3 anys sense dormir, i quan els expliquem el que han de fer, com han de ser les rutines per ensenyar-los a dormir, al cap de una setmana tornen contentíssims perquè ja dormen. I moltes altres anècdotes, per exemple, gent que tenen problemes perquè ronquen, perquè fan apnees, doncs també amb un tractament adequat doncs els hi canvia la vida d'un dia per un altre, no? I això és gent molt agraïda, no? Fa que aquesta especialitat realment, com que et deia que és una cosa molt novedosa, que contínuament estem investigant sobre què és el dormir, per què dormim, quantes hores necessitem dormir, tot el que influencia al voltant del son i també totes les patologies, doncs aleshores és agraït perquè la gent, evidentment, com que podem solucionar i ajudar a solventar aquests problemes a moltíssima gent, doncs la gent després ve donant les gràcies. Per la medicina, realment el somni és seguir profunditzant amb el tema del dormir, en el sentit de que cada vegada sabem més coses, cada vegada podem ajudar més gent i cada vegada la gent és més conscient que dormir és important. Jo crec que la divulgació d'aquestes temàtiques és realment el que ens dona valor a la feina que fem. I des del punt de vista de la música, la persistència del coneixement d'aquestes cançons ens fa molt feliç, no? És a dir, el fet de veure això que et deia, públics de diferents edats que conflueixen amb el gust per aquesta música, doncs això potser vol dir que aquest tipus de música és una mica diferent d'altres músiques i que arriba molt al fons de l'ànima.